Sì, tutto lo sì. Voglio l'opera. Non devo usare la Spasiana alla camera? No. Parallos! Ah! Es que voy a venir con tu bus disfrazado. Porque yo voy a pensar. Pues no es buena idea. Bueno. Mira, saps què? He estat pensant i la gent està tenint molt poca llibertat aquests dies. Sí. Hi ha molta gent que els diu que han de portar els seus llibres. Exacte, jo també ho pensava. És un problema. Sí. Trobo que la gent hauria d'anar del que volgués. Això, això. Sí. Com si hagués un dia lliure. Exacte. Mira, tinc una cosa per tu. Mira, mira, mira. Ai, ai, ai. Apa. Ai, quin goig que fas, mira. Ai, que bé. Ara les dues anem disfressades. Vinga. Demà, divendres, dia 10, que tothom vagi del que vulgui. I els de la roda de carnaval? Clar.